Vídeo número 13. Sector circular. Un sector circular és una part, una porció d'un cercle. Per representar un sector circular disposem d'una icona específica. Aquí la tenim, que està dins del grup de les circumferències. Primer el que farem serà dibuixar una circumferència de centre A i que passi pel punt, per exemple, B. Ens cal un altre punt de la circumferència. Per tant, el que farem serà activar la icona punt en objecte, en aquest cas punt sobre la circumferència, i tenim el punt C. Per treballar més adequadament, m'interessarà agrupar els objectes segons el seu tipus. Com a conseqüència, anem a aquest desplegable i ordenem segons tipus d'objecte. Així tenim per separat, tenim els punts per separat i la circumferència per un altre. Amaguem la circumferència, desactivant d'aquesta manera, i ara ja podem dissenyar el nostre sector circular. Activem la icona sector circular. Necessito un centre i dos punts. El centre i dos punts. I ho faig en sentit antihorari, és a dir, en sentit contrari a les agulles de rellotge. Anem a construir un altre sector circular. Comencem com abans, amb una circunferència de centre D, que passi pel punt E i també que passi pel punt F. Amago la circunferència E, anem a la vista algebraica, i amago la circunferència. I ara vaig a construir el sector circular amb l'eina sector circular, però ara, a diferència de l'altre cas, ho farem en sentit horari. Per tant, escollim el centre, el punt F i el punt G. En aquest cas, obtenim un sector circular totalment diferent a l'anterior, ja que hem variat el sentit. Aquí tenim sentit antihorari i aquí tenim sentit horari. Fixem-nos a la vista gràfica. Aquí tenim l'aspecte diferent d'aquests dos sectors i ara mirem la vista algebraica. Aquest és el sector circular D. Aquest sector D té un àrea de 6,88 unitats quadrades. I el sector F té un àrea de 15,56 unitats quadrades. Podem obtenir directament més coses, com per exemple, podem saber directament quin angle té cada sector circular. Per aconseguir-ho, podem activar l'eina angle, la tenim aquí. Ens calen 3 punts, un punt lateral, un vèrtex i un lateral. Anem a començar amb aquest sector d'aquí. Un lateral, el vèrtex i el lateral. Tinc ja aquest angle alfa. Si el volem veure una miqueta millor, el podem seleccionar i el podem moure fins aquí. En l'altre cas, farem el mateix. Vaig a trobar aquest angle. Necessito, recordem, 3 punts, un lateral, un vèrtex i un altre lateral. Un lateral, el vèrtex i un altre lateral. Què passa en aquest cas? He obtingut un angle que no m'interessa. Aquest angle beta no m'interessa, ja que el que vull jo és obtenir l'angle del sector. Aquest angle d'aquí, al contrari. Per tant, el que hem de fer és esborrar aquest angle beta, i ho farem a través de la vista algebraica. El seleccionem i l'eliminem. I ara escollirem els punts de manera inversa. Eina angle,
un punt lateral, el vèrtex i un lateral. Ara ja tinc l'angle que m'interessarà a mi, l'angle beta, 249,16 graus. Finalment, anem a colorir un d'aquests sectors circulars. Per exemple, el sector circular que tenim aquí a l'esquerra. El seleccionem, és el sector amb etiqueta D, el selecciono, anem a propietats, i li assigno un color, per exemple, un color groc. Augmento l'opacitat, i ara el que podem fer és que aparegui una altra vegada la circumferència C. La torno a activar. Tinc, per tant, indicat el sector amb el seu angle. Si volem, podem també eliminar els eixos, eliminar la quadrícula i podem assignar un color de fons. Anem aquí a vista gràfica i l'assignem un color de fons, per exemple, un color blavós, aquest d'aquí.